Encobollada independent. Bon dia, amors sabors, què passa per ahí? Avui estem en Cobollada. I han vingut a l'assador de l'Horta. Si se'n recordeu de la mariscada espectacular que farem farà un temps, que la deixarem per ací dalt, En la Paula. esta, que va ser espectacular. Avui Una torradeta de carn que mos han dit que com està, Sergi? De puta madre. anem a al·lucinar. Au, paga dir, va. Bueno, comencem així en l'assador. Primer uns entrants, que és així una tauleta d'ibèrics. I per així una ensalada, que com la de l'altra volta, així ja saben que són espectaculars. La que anem a tastar a veure què tal. Bueno, jo vaig agarrar un poc de perniguer. Molt bo. A mí me encanta el vino. Mireu per així el que tenim. Una tauleta de formatges i un poquet de paté en mermelada. Bueno, anem a provar el formatget, com ens han tret per així. Bueno, anem a ficar un poc de paté també. Molt bo. Bueno, per així tenim la típica mariscadeta de Morsa Hora. Espectacular, eh? Mireu això per a començar l'any com cal. Anem a agarrar una gambeta. Sí, amorredor. Ara, mira, ara ho faré jo. El TikTok... Anem a sair un cafè i no tinc animalada, Lluïro,